La Fundació Pere Tarrés, des del 2002, gestiona 37 escoles bressol per tot Catalunya. Fruit de la nostra experiència en l'àmbit de la formació, detectem quines són les necessitats formatives pròpies de les educadores de les nostres escoles bressol i a partir d'aquí els fem una formació adaptada a les seves necessitats i al seu dia a dia. Intentem estar al corrent de quines són les tendències i a partir d'aquí comptem amb un ampli equip d'experts i de formadors professionals amb diferents experteses com són l'educació emocional, l'atenció als infants amb necessitats educatives especials, els primers auxilis, la creativitat, la plàstica, el llenguatge i el contacte amb les famílies. Aleshores, nosaltres intentem assessorar a les escoles bressol de la Fundació i ho fem detectant quines són les necessitats dels equips de formadors i, en segon lloc, els apropem la nostra formació a les seves instal·lacions fent que l'aprenentatge sigui més significatiu i estigui adaptat a l'entorn on es troben.